La plaça dels Homes de Castelló d'Empúries s'ha omplert per commemorar la Diada Nacional de Catalunya en un ambient festiu i reivindicatiu. L'acte ha començat amb la lectura del manifest, que ha recordat els valors de la cultura i la identitat catalana, seguida de l'animada interpretació de sardanes que ha unit els participants de totes les edats. Vivim temps políticament difícils, a Catalunya, a Europa i arreu del món. Les guerres, l'increment de les desigualtats i el creixement d'idees autoritàries que qüestionen drets i llibertats ens recorden que la democràcia mai no es pot donar per garantida. Precisament per això, Catalunya ha de ser un pilar de democràcia, de respecte i de les llibertats, i hem de lluitar perquè així sigui. La Diada ens recorda que la nostra força sempre està en la paraula, la participació i la voluntat col·lectiva de ser i de construir. Avui ens apleguem per recordar la nostra història, per reafirmar la nostra voluntat de ser i de perviure com a poble. La Diada Nacional no és només memòria, és també futur. És la veu de tot un poble que, malgrat les dificultats, continua alçant-se amb dignitat per defensar la seva llengua, la seva cultura i la seva llibertat. El català és el cor que batega dins la nostra nació, llengua d'escola, de plaça i de futur, i alhora lligam imprescindible de cohesió. Davant dels que voldrien arraconar-la, diem amb fermesa que defensar-la és defensar la nostra identitat col·lectiva i la nostra llibertat. Encara ahir vèiem l'enèsim intent de desmantellar l'escola en català i vulnerar els drets lingüístics del nostre poble com una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No defallirem. Alhora, la nostra cultura i la nostra història són part indestriable d'aquesta nació i donen sentit a una diada oberta, participativa i orgullosa de les seves arrels. Catalunya és nació i com a nació té dret a decidir el seu camí. Un camí que volem traçar des del respecte, la democràcia i la justícia social. Posteriorment, els assistents han gaudit d'un esmorzar popular, fomentant la trobada, la convivència i el diàleg entre veïns en una celebració marcada per la participació de la comunitat local.